Bueno. Prego. Ah, sí, que m'ho he repensat, que no em va bé. No? Per la talla e il colore? La talla. Home, potser sí que és una mica massa gran, però no és per això que el vull retornar. És que no m'acaba de convèncer, té defectes de fàbrica. E quanto dici che l'ha comprato? Home, encara no fa un any, deu estar en garantia, no? Chiqui, Chiqui! L'Ibrahimovic aquest deu estar en garantia, no? Sí, és clar. Doncs això, ragazza, que us el tornem. E si t'he visto, no me'n ricordo. A més, ara ja tenim el Villa, saps? O sigui que no m'embauquen i que em tornin els calés. Scusi, ma ho bisogno il ticket di compra? Ticket di compra. Chiqui, ticket di compra. Chiqui. No, aquest és el Xigritsky. Aquest no el perdis de vista. Però què deia la factura? La factura, 70 quilos. Amb ibra o sense ibra? Amb ibra. Ara, està buscant. Mira, la factura del Lev. El Lev, hòstia, aquest també. I la carta que ens van enviar els de l'Arsenal quan el van vendre. Vale, dona. Sí, guàrdia, està buscant-hi. Aquest no és. Harrison. No, aquest no. Aquest tampoc. Martín Cáceres. Hòstia, aquest també. Maxi López. Escolta, que potser el porta ell a sobre, Mira cap aquí. Tranquilo, No, això no és, home, això tampoc. Pots aixecar-te un moment, sisplau? Sono molto... Contento! No, sono molto impregnato, cabreggiato, fino ai coglioni. Io sono Zlatan. Sí, quieto! Que si et desmontes encara ens costarà més de col·locar-te. Scusi, non ho tutto il tempo del mondo io. Senza ticket non si libra di libra. Cist.